Aquest petit Buda en dejuni és únic a Europa. Només se'n conserven 3 de sencers al món i un d'ells reposa des d'ara al nou Museu de Cultures del Món de Barcelona. Reuneix més de 500 peces procedents d'Àsia, Àfrica, Amèrica i Oceania en un viatge arreu del món que posa en valor l'art més enllà del continent europeu. Volem reconèixer que hi ha art, hi ha hagut sempre art a Àsia, Amèrica, Oceania i Àfrica, i que no hi ha arts en nivells diferents, sinó que l'art és un concepte universal de la humanitat i és el que vol mostrar aquest museu. És un museu d'art, però que té un interès especial en posar les peces d'art en el seu context històric, geogràfic i social, i simbòlic. Els treballs de recerca han permès descobrir, per exemple, que els fons municipals conservaven diverses obres del millor artista africà, Olowe Ise. Gràcies a la col·laboració de la Universitat de Wisconsin han pogut atribuir-li les peces, un fet poc habitual en l'art africà. Les sales del nou museu, que es pot visitar gratuïtament fins al 7 d'abril, es nodreixen de la col·lecció Folk i de fons del Museu Etnològic, a més d'altres donacions que han permès dibuixar un complet recorregut arreu del món. Aquesta ciutat és una ciutat d'acollida. La Barcelona del segle XXI és una ciutat que dialoga, que està oberta a les aportacions i influències culturals més diverses. El Museu de Cultures del Món s'emmarca en aquesta clara voluntat de relacionar Barcelona amb altres continents i amb altres cultures llunyanes. La posada en marxa de l'equipament ha comportat la rehabilitació de les cases Nadal i del Marquès de Lió, que allotjaven la noblesa barcelonina i que en l'actualitat són l'escenari d'una majestuosa sala de màscares o de 2 escultures funeràries de fusta, de gairebé 5 metres, fetes d'un sol tronc i procedents de Nova Guinea.